L'any 2009, Unió Esportiva Camp de Bànol i Club de Futbol Ripoll van unir esforços per crear un nou club de formació per a joves futbolistes. L'escola de futbol del Ripollès integra des de llavors nens i nenes de l'escoleta fins als juvenils, passant per les 7 categories del futbol base català. Tota aquesta canalla va formar una marea groga que aquest dissabte va envair el camp municipal de Camp de Bànol per realitzar la presentació oficial dels equips. A l'actualitat aquest any tindrem 16 equips en competició, en un total d'uns 190 nanos, 190 escaigs nanos. Entre 30 i 40 entrenadors i la salut és bona. S'estan assolint les categories que teníem, s'estan mantinguent i aquest any hi ha perspectiva de poder guanyar-ne alguna més. La jornada va començar amb el partit de l'Alevi A de preferent contra el Girona al matí. Després el camp es va omplir amb un munt d'activitats, com ara tallers de pintura o jocs d'habilitat i punteria. Els menuts i les famílies van poder dinar allà mateix, i al migdia va arribar el moment per la desfilada dels diferents equips de l'entitat i les fotos oficials de la temporada. A la tarda es va cloure la festa amb el partit del juvenil A amb el Montagut. El futur del futbol a la comarca sembla garantit amb les ganes d'aquests menuts per practicar l'esport que més els agrada.